Bon dia, soc Xavier Conesa, psicòleg clínic. L'objectiu d'aquest vídeo tractarem d'explicar alguns conceptes claus en relació a com es fa un diagnòstic en psiquiatria i en psicologia. El primer aspecte que volem destacar és que el diagnòstic no es fa mai en base a una prova objectiva, a una prova científica. El diagnòstic no es fa a partir d'allò que ens diu un escàner o un TAC o una prova sofisticada de laboratori, ni tan sols un electroencefalograma. Tampoc es fa en absolut en base a què ens diu uns tests psicotècnics que se li poden passar a un pacient, ni tampoc es fa en base a un electro o similar. I el més important, tampoc es fan en base al que ens diu una analítica de sang. En algun altre vídeo s'ha explicat que no és útil mirar els nivells de serotonina a sang, que no és un medidor viable. És a dir, no disposem a dia d'avui de cap dada objectiva, de cap prova que permeti aclarir un diagnòstic psicològic o psiquiàtric d'un pacient. Com es fa el diagnòstic, per tant? El mètode és bàsic. Es tracta de l'entrevista clínica, de la visita, de la sessió, de la teràpia, i potser amb l'aportació d'algunes persones familiars propers al pacient. Aquesta forma de diagnosticar, òbviament, no té la contundència ni la serietat que s'esperaria d'un anàlisi científic. Òbviament, l'entrevista és una forma de diagnosticar que aporta dades subjectius. Si partim que el diagnòstic es fa en base a dades subjectives, cal tenir molt clar que un psiquiatre o un psicòleg mai podrà afirmar amb contundència absoluta o assegurar al 100% quin és el diagnòstic d'aquell pacient. A diferència, per exemple, d'un càncer, que amb un microscopi es poden veure la cèl·lula que està malalta i es pot assegurar al 100% quina malaltia té i com se li pot abordar. En psicologia, en psiquiatria, mai tindrem dades objectives per poder afirmar amb una contundència absoluta que estic tractant una depressió o un trastorn d'ansietat. Per tant, és molt important, no es fan els diagnòstics a partir de dades objectives ni en base a test que faci el pacient es farà un diagnòstic vàlid, en absolut. És molt més important què ens aporta el diagnòstic, què ens aporta l'entrevista, que no cap tipus de prova. Un altre aspecte a tenir en compte sobre els diagnòstics en psicologia o psiquiatria, podem dir que són diagnòstics artificials, que d'alguna manera s'han inventat. Els psiquiatres, els psicòlegs, què s'ha fet? S'han observat milers de pacients i s'ha vist que hi ha una sèrie de símptomes que es poden agrupar entre ells i això se li ha posat un nom. És a dir, si hi ha aquest símptoma i aquest símptoma i aquest símptoma, li posem un nom, per exemple, depressió endògena. Clar, amb aquesta forma de fer diagnòstic, què és el que passa? Que moltes vegades un pacient o un individu compleix criteris per més d'una malaltia. No ha de ser una cosa estranya, simplement hem d'entendre que la forma de diagnosticar els psicòlegs i els psiquiatres és molt millorable. Està basada en dades subjectius a partir de l'agrupació de símptomes que hem vist que moltes vegades s'hi ajunten. Però inclús també pot passar en revés, que justament la persona que tenim al davant té un conjunt de símptomes que no encaixen perfectament en cap diagnòstic concret ja establert. És a dir, aquesta exactitud a l'hora de fer diagnòstics ens pot comportar fer un diagnòstic aproximat però mai contundent. Aquells símptomes, aquell llistat de símptomes no representen un diagnòstic. Ni podríem donar un nom a aquella suma de símptomes que el pacient presenta. Aquestes són les circumstàncies i és la realitat. Poder això el pacient li confon, però el psiquiatre o el psicòleg, poder perquè estem habituats a viure en aquesta incertesa diagnòstica, poder no ens resulta especialment preocupant. Clar, llavors es pot plantejar què fem els psiquiatres o els psicòlegs si no fem un bon diagnòstic. Certament ens hem de fixar en els símptomes claus i tractar els símptomes, com podem millorar aquells símptomes.
prescindint del nom del diagnòstic. Òbviament, en psiquiatria i en psicologia, si tot encaixa molt bé en un postulat del DSM-4, que és el llibre d'ús o de referència de criteris de salut mental, és molt habitual a la nostra professió que els símptomes sigui la prioritat i no el diagnòstic i no el nom que s'hagi posat. Depressió endògena, exògena, ansietat de base, etc. Un altre aspecte important, pràcticament tothom té en el seu dia a dia o en algun moment de la seva vida símptomes que apareixen en el DSM-4. Però clar, són pinzellades de petites obsessions, de petites ansietats, de petits símptomes depressius. Per això no representa un diagnòstic de depressió o d'obsessió o de fòbia. Senzillament són sensacions a les quals tots hi som vulnerables o tots som susceptibles de tenir aquestes sensacions, sense que això representi necessitat de tractament ni psicològic ni psiquiàtric. És tan sols vivències, percepcions, sensacions universals que són compatibles perfectament amb un funcionament quotidià, amb el dia a dia, en la seva vida afectiva, laboral, social, etc. Són senzillament característiques. Certament, això ens dona moltes pistes de que el rigor diagnòstic en temes de salut mental és òbviament qüestionable. A partir d'aquí, la labor terapèutica ha de ser precisa, concreta i obre un gran ventall d'opcions terapèutiques, ja sigui en l'àmbit psicoterapèutic, en l'àmbit psicofarmacològic, sempre amb un objectiu únic, que és el que busquem en les teràpies de salut mental, aconseguir que el nivell d'angoixa, el nivell de patiment sigui el menor possible, independentment del diagnòstic o l'etiqueta que s'hi hagi aportat. Etiquetes, diagnòstics, sovint aproximats, sovint similars o intenten aproximar-se a referents que poden ajudar de manera universal al conjunt de professionals que ens dediquem al tema de salut mental. Esperem que aquesta reflexió us pugui ser útil. Soc Xavier Conesa, psicòleg. Gràcies.